Bueno, doncs mira, fer ambient, no? I veure l'ambient que hi ha, i veure les festes. Que arribin tots els dracs i la garça. Hem vist ambient, he parat i vinga, va. Estem esperant el mocador d'honor, a veure qui li donen aquest any. És com un petit premi, no?, per a algú que s'hi ha dedicat anys i anys. Llavors es fa una petita votació i les entitats decideixen qui pot ser aquest mocador d'honor. M'agrada molt aquest moment, el que passa és que ara ho trobo, com que no em toca a mi, amb més alegria encara, no?, de compartir amb el Bernat. Estic molt content perquè rebre el mocador d'honor és una que és molt important per mi, perquè porto tota la vida treballant per les colles i m'agrada molt. Portar el mocador d'honor és portar el signe de que has fet moltes coses, representatiu, i ho ha de fer molt d'orgull per això. Ara retirar-me i deixar que els joves pugin i que treballin, que jo ja he treballat molt. Però a mi el problema és que m'agrada massa. I ara seguirem la garsa, estic amb la garsa fent correfocs amunt i avall. I continuant fent les coses que ha fet sempre, per la festa. Avui és un dia emotiu per tots. La normativa reguladora de la distinció del mocador d'honor de la festa de tardor de Sant Feliu de Llobregat, però és un dia molt especial, jo crec, per tots i totes nosaltres, compromès amb la seva gent i amb la cultura. Moltes felicitats, Bernat. En primer lloc dir-vos que em fa molta il·lusió rebre aquest mocador d'honor pel significat que té. Per tant, vull donar les gràcies sobretot als que heu pensat en mi. Veïnes, veïns, ciutadanes, ciutadans, gent de Sant Feliu, de tots els barris, de totes les edats, estem aquí per començar 4 dies d'una intensitat molt gran i què millor per començar-ho que fent un reconeixement a una persona com el Bernat Ribas, que ha fet tot el possible, com comentàvem aquí a la sala de plens, per dues coses. Encomanar intensitat en la vivència de la festa i encomanar que tota la gent, totes les colles, tothom s'alineï, treballi conjuntament per fer de les festes grans dies, grans ocasions per viure col·lectivament intensament la nostra ciutat. Jo simplement diré dues coses. Visca la festa major, visca les colles de Sant Feliu, que fan una feina intensa brutal, i sobretot visca Sant Feliu. Vinga, tothom a viure la festa!